soc Carme de la Biblioteca d'Hisenda, de l'àrea d'adults, i us vinc a presentar el llibre d'una pàgina web molt coneguda, que és la Pussipèdia, pussipèdia.net, que és una pàgina web de salut sexual molt recomanable perquè els recursos que inclou no estan sesgats pel punt de vista de política o d'economia. Llavors, la pàgina està coordinada per Zoe Mendelsohn, que és una activista, escriptora i investigadora, i també la il·lustradora és Maria Conejo, que és també una persona molt coneguda i premiada, il·lustradora i dibuixant. Llavors, la pàgina web està dividida per articles, sortirà per aquí, i tracten tota mena de temes de salut sexual d'una manera amena, però a la vegada molt seriosa. I també inclou una guia 3D de l'aparell reproductor femení, que és interactiva i remet a les parts. Llavors, a partir de la pàgina web, fa 2 anys que han creat el llibre, que reprodueix una mica la idea d'articles molt amens, molt ben presentats, molt moderns, amb llenguatge inclusiu. Parlen també en gènere neutre, per incloure tothom, i a cada article hi ha recursos on podem anar, tant de més informació com científics, com comercials també, però des d'un punt de vista, com hem dit, no especulatiu, i vull dir que som, a veure, entre nosaltres, les creadores són d'esquerres. No sé si llegir-vos un trosset perquè veieu el to una mica de la guia, o comentem una mica l'índex. Comença per explicar les parts del pussi i llavors ja comença el que són temes seriosos. La meva crítica pot ser la traducció, que jo hauria dit cony, perdó. Però ja està, aquí queda la recomanació. A veure si us agrada.